En el programa d'aquesta setmana us oferirem la final de la lligueta del comitè juvenil que es va disputar al Club de Golf Costa Brava. També anirem a la PGA Catalunya Resort per veure la darrera prova per accedir a les qualificacions del Tour Europeu. El director del Patronat de Turisme de Girona, el senyor Ramon Ramos, ens parla de la importància d'acollir un esdeveniment com la Ryder Cup del 2022. I també ens desplaçarem fins al Vallès Golf, on es va dur a terme una formació a professors d'educació física de l'àrea de Barcelona. I recordeu que al final del programa trobareu l'agenda de golf. PGA Catalunya Resort de Caldes de Malavella, de la comarca de la Selva, va acollir, com ja és tradicional, la final de l'escola del Tour Europeu. La Qualifying School de l'European Tour és un torneig molt important per circuit europeu. És un torneig que dona accés al circuit gran de l'European Tour i bueno, és un torneig duríssim. La primera fase comença al setembre, es juguen 4 seccions diferents de 2 tornejos cadascuna en setmanes consecutives. Els que aconsegueixen passar aquesta primera criba juguen la segona fase i aquí és la final. Són 6 voltes, o sigui que és importantíssim perquè dona accés als jugadors joves i als que han perdut la targeta del circuit. Ajunten tots i aconsegueixen, els 25 primers aconsegueixen la targeta del circuit europeu, que és importantíssim per ells. Escollir el PGA Catalunya Resort per nosaltres és molt fàcil. És un dels millors resorts d'Europa, per no dir-te del món. Després d'unes duríssimes jornades de golf, 3 jugadors van quedar empatats en la primera posició amb 18 cops sota par. El sud-africà Ulrich, el basc Adrián Otegui i el jugador nord-americà Daniel Yim. Ángel Gallardo, vicepresident del circuit europeu i dissenyador juntament amb Neil Coles del recorregut de la PGA, es va mostrar molt esperançat en que la Ryder Cup del 2022 es pugui jugar en el PGA Catalunya Resort de Caldes de Malavella. Jo, quan vaig començar a fer aquest camp de golf, ja volia fer la Ryder Cup del 97. I llavors, clar, amb el tema va ser molt... Es va retrasar les obres, es va retrasar tot. Però amb el senyor O'Brien, que és el propietari d'aquest terreny, jo li vaig dir, tenim que demanar la Ryder Cup. I crec que ell està molt darrere d'aquest tema i jo també estic molt il·lusionat. I com a comitè de la Ryder Cup, home, no puc dir moltes coses, però m'agradaria molt, abans de morir, de tirar la Ryder Cup aquí. Thank you.
El 2016 ho celebrarem. El 2016 anirem d'aniversari. No deixis perdre l'oportunitat de formar part de la història del golf català participant a la 50a edició de l'Hexagonal. Happy birthday, happy birthday. Golf Costa Brava a Santa Cristina d'Aro va ser el marc de la disputa de la final de la tercera lliga del Comitè Juvenil 2015 i també va acollir l'acte del lliurament de premis de totes les competicions organitzades pel Comitè Juvenil de la Federació Catalana de Golf. La Lliga Comitè Juvenil és una de les proves que organitza la Federació Catalana. És una lliga que nosaltres des de la Federació hem inculcat molt amb la modalitat de match play i que era una dels objectius que teníem com a federació perquè realment doncs, això doncs, tingués èxit. La tercera edició de la competició va arrencar a principis d'any i han participat un total de 16 equips de 16 clubs diferents, format per 8 jugadors, cadascun de les categories cadet, infantil, alevins i benjamins. Tinc que estar super satisfet perquè tota la feina que estem fent, estan sortint els seus fruits i això doncs, ens dona doncs, una alegria com federació que realment doncs, som l'enveja de tot el que són la Federació Espanyola. Siempre es un esfuerzo ir arriba y abajo jugando cada una de las competiciones, sobre todo porque se va a diferentes clubes de Cataluña y bueno, requiere bastante tiempo, también hay otras partes de la familia que igual van a jugar a otro lado, se quedan en casa y es duro, pero bueno, mi padre ya lo hizo conmigo y me alegro de repetirlo. La modalitat de joc a la final, que es va jugar en un dia molt fred però solejat, va ser match play, que significa joc perforat. Sí, patim per ells, patim més que quan juguem nosaltres mateixos. Tot són nervis, però bueno, després val la pena. Final disputada entre els equips de Can Cuiàs Golf i el Club de Golf Costa Brava va resultar molt emocionant i igualada, i per decidir qui era el guanyador es va haver de recórrer la comptabilització dels apps de cada equip, ja que en finalitzar el joc el marcador enregistrava un empat a 4 punts. És la primera vegada que jugamos en esta competición después de 3 ediciones y a ver, no ha sido fácil encontrar 2 cadetes, 2 infantiles, 2 alevines y 2 benjamines. Al final lo hemos conseguido, hemos intentado formar el mejor equipo posible y creo que los objetivos han sido muy, muy, muy altos los que hemos logrado. L'equip de Can Cuiàs Golf es va imposar finalment en el recompte d'apps per 17-9 i això li va donar la victòria final. Pues la verdad es que ha sido muy difícil porque había unos equipos con un nivel impresionante que yo no me lo esperaba. Buenísimo. A mi el que més m'agrada aquesta competició és que si jugues malament i perds, un altre et pot salvar. M'agrada jugar amb companys de més edat que jo. Sí. A mi m'agrada més la competició en equips perquè quan guanyes ho pots celebrar amb tots i quan perds pues, et pots donar suport entre els altres companys. Pues que disfruto con mis amigos, nos reunimos, jugamos, luchamos para conseguir hacerlo mejor. En semifinals, el
Can Cullàs Golf i el Club de Golf Costa Brava havien eliminat a l'equip del Lumine i el Club de Golf Costa Daurada. En la lluita pel tercer lloc, l'equip del Lumine es va imposar al de Costa Daurada per 6-2. A mi el que més m'agrada d'aquesta competició és l'emoció que hi ha entre tot l'equip i que és això, que qui perd és igual perquè potser el teu company està guanyant. El que més m'agrada d'aquesta competició és compartir l'alegria amb tots els companys. A mi el que més m'agrada d'aquesta competició és que pots practicar molt bé el matchplay amb altres persones. Thank you very much. Pel que fa a la final, Can Cullàs Golf va prendre el relleu com a campió del Reial Club de Golf al Prat, que havia estat el guanyador de les dues primeres edicions d'aquesta competició. Abans del lliurament de premis, es va realitzar un divertit mini-torneig de pat entre tots els joves assistents que va anar a càrrec del tècnic de la Federació Catalana de Golf, Francisco Pérez. Els guanyadors del concurs van rebre un pack de boles de golf. Sí, recordo perfectament quan vaig començar a jugar a campionats amb la Federació Catalana. Devia tenir 8 o 9 anys i sí, tinc molt bon record de la feina que feia la Federació i de lo bé que m'ho passava doncs, jugant campionats de Catalunya i tot això. L'acte de lliurament de premis el va conduir el president Alberto Durán i el vicepresident esportiu de la Federació Catalana de Golf, Roberto Carpintero, junt amb el president del comitè juvenil de la mateixa federació, Agustí Martínez, i la presidenta del comitè de competició del Club de Golf Costa Brava, Juana Samaranch. També va participar en la cerimònia el jugador professional de golf Jordi García Pinto, que va compartir amb els assistents la seva trajectòria com a professional, va explicar diverses anècdotes i va donar alguns consells als joves jugadors. La Federació Catalana de Golf va agrair la seva participació obsequiant-li amb una litografia de l'il·lustradora Pilarín Vallès, símbol del que significa el programa Golf a les Escoles, i un xec regal per cortesia de la Roca Village. L'acte va finalitzar amb una xocolatada per a tots els assistents i amb un sorteig que es va dur a terme gràcies al suport dels partners i col·laboradors de la Federació Catalana de Golf: Adidas Golf TaylorMade, Aneto Natural, Kizer Training, La Roca Village, Coca-Cola i Canbec. Para nosotros la Federación Catalana es un gran partner, que trabajamos en el mismo sentido, es decir, intentamos que el golf llegue a la mayor cantidad de gente posible dentro del territorio nacional. La Federación Catalana tiene un gran programa de escuelas de golf. El 2016 ho celebrarem. El 2016 anirem d'aniversari. No deixis perdre l'oportunitat de formar part de la història del golf català participant a la 50a edició de l'Hexagonal. Happy birthday, happy birthday. Fica Golf, el circuit on gaudiràs el golf al màxim. Vols jugar individual o per parelles? A Fica Golf pots triar la modalitat de joc. El millor de Fica Golf, el seu fantàstic ambient. Premis a cada forat, obsequis a cada prova, avituallament al forat 10, aperitiu al 18 i molt més. T'ho perdràs? Discover my home. PGA Catalunya Resort de Caldes de Malavella aspira a acollir l'edició de l'any 2022 de la Ryder Cup, el tercer esdeveniment esportiu més mediàtic del món, que enfronta els equips de golf d'Europa i els Estats Units.
Patronat de Turisme Costa Brava Girona és una de les institucions que ha fet una aposta més decidida per aconseguir atreure aquesta competició a terres catalanes. Ramon Ramos, director del Patronat, assegura que acollir aquesta competició tindrà uns efectes molt positius tant pel que fa a l'àmbit purament esportiu català i del golf, més concretament, però també com a dinamitzador del sector turístic a la demarcació. Ara, la Ryder Cup per nosaltres, com a Patronat de Turisme, és un esdeveniment de primer ordre que jo crec que ens ajudarà d'una forma definitiva a posicionar la nostra destinació com una destinació d'alta qualitat en golf, no? Fa 12 anys que estem intentant aconseguir-ho. Jo crec que en aquests moments estem molt ben posicionats. A nivell europeu estem considerats la tercera destinació. Un esdeveniment de tanta importància com la Ryder farà que finalment siguem un destí de golf reconegut internacionalment, sobretot al mercat americà, que encara no ens acaba de conèixer, i amb tota seguretat la Ryder es posicionarà com un destí de primer ordre. Delegació de l'European Tour de la Ryder Cup ha estat visitant fa unes setmanes la destinació Costa Brava Girona per tal de comprovar in situ l'adequació tant de les instal·lacions com de l'entorn. Però jo crec que el fet de que Barcelona ens acompanyi, torno a dir, jo crec que és positiu, i més com Barcelona ha organitzat els que diuen els millors jocs olímpics de la història, i nosaltres volem aconseguir justament el que després d'aquests Jocs Olímpics serà l'esdeveniment esportiu més important que ha organitzat mai Catalunya, no? Jo crec que això ens ha de motivar, i sobretot jo crec que és un posicionament positiu el fet de que estem preparats per organitzar esdeveniments d'altíssima repercussió esportiva, no? Les conclusions d'aquesta visita són molt positives i fan que l'optimisme respecte a la decisió de l'European Tour sobre la seu de la Ryder Cup del 2022 sigui el sentiment predominant entre els impulsors de la candidatura. Reviu el primer torneig golf a les escoles. Coneix una mica més a fons a dos professionals de golf excepcionals. Fotos, activitats, passatemps, consell i molt més al segon número de la revista Golf a les escoles. Aconsegueix el teu exemplar digital al web www.golfalesescoles.com. Mestres d'educació física de 8 escoles de l'àrea metropolitana de Barcelona varen participar en la primera jornada de formació del curs acadèmic 2015-2016 del programa Golf a les Escoles, que organitza i promou la Federació Catalana de Golf amb la col·laboració de quasi una trentena de camps de golf catalans. La sessió formativa El golf és per tu va comptar amb el suport de l'Institut Barcelona Esports, organisme dependent de l'Ajuntament de Barcelona. El Golf a l'Escola forma part d'aquest gran programa global de l'Escola Fesport de la Ciutat, en el que participen més de 65.000 nens i nenes durant tot el curs. Hi ha un total de 38 activitats, doncs una d'elles és el golf a l'escola. És la segona vegada que el donem com a opció, perquè les escoles que hi van participar l'any passat van quedar molt satisfetes pels valors que té aquest esport. Exacto, y la cara del palo, mira, mirando al sitio. Las dos manos unidas. Per la possibilitat que hi ha d'adaptar-ho a l'escola mitjançant un material molt específic que es deixa en préstec, i perquè l'activitat final doncs, acaba tancant un cicle en el qual han fet uns aprenentatges del golf, que és un esport poc conegut per la majoria d'escolars de la ciutat de Barcelona, però que en canvi creiem que té moltes qualitats i possibilitats dins del món educatiu i dins de l'educació física. Estar quieto, ¿vale? Y luego cuando bajas...
jornada es va portar a terme al Vallès Golf, a la localitat de Terrassa. Els 8 professors participants van rebre les primeres nocions de golf, tot i que alguns dels mestres ja havien format part del programa el curs anterior. L'any passat va ser la primera experiència i va ser tot un èxit a l'escola i també la trobada que vam fer al camp de golf, i per això he volgut repetir aquest any. I també he vingut a la formació perquè sempre s'aprenen coses noves. Aquesta circumstància és un símptoma de l'interès que l'esport del golf ha despertat en part dels docents. Però crec que és una activitat molt, molt interessant pels alumnes, és un esport una mica oblidat a les escoles i des de ja fa 4 anys que l'estan instaurant i crec que és molt important i molt interessant pels nens. La jornada va començar amb una breu introducció teòrica en què els participants van poder conèixer els principals objectius i beneficis del programa Golf a les escoles, així com el seu desenvolupament. Tenia ganes de provar una activitat nova, no l'havia fet mai a l'escola i he pensat aquest any de provar-ho. És el primer cop que jo personalment també he jugat a golf, m'ha agradat molt, m'he divertit. Tot seguit van passar a la pràctica, on van fer el seu primer swing al camp de pràctiques per després convertir-se en alumnes dels nois de l'escola infantil del Vallès Golf, que els van ensenyar com s'havia de patejar. Estoy temblando. Que no pasa nada, tranquilo. No, otra vez no. Estamos muy contentos, los profesores les ha gustado mucho, han visto que el material que les deja la Federación Catalana es un material adecuado para usar en sus colegios. S'hi van fer tant, aquests professors, alumnes per un dia, que fins i tot van poder fer el seu primer forat al camp. Tota la jornada formativa va anar a càrrec d'en Jordi Cortés, professor d'Educació Física de l'Escola Terraferma de Lleida i del professional de golf del Vallès Golf, en Xema Iturmendi. Amb el kit penso que surten molt reforçats perquè aquest material no es disposa habitualment a les escoles i que te'l cedeixi la federació sempre és molt bo. I el que aconseguim amb aquesta formació és explicar-los quina utilitat li poden donar amb aquests materials, se'ls facilita també una unitat didàctica que els serveix de guia, de patró, de full de ruta perquè ells amb els seus cursos de 5 i 6 de primària puguin tirar endavant aquesta unitat didàctica. Viu el primer torneig golf a les escoles. Coneix una mica més a fons a dos professionals de golf excepcionals. Fotos, activitats, passatemps, consell i molt més al segon número de la revista Golf a les escoles. Aconsegueix el teu exemplar digital al web www.golfalesescoles.com.